Benvinguts i benvingudes al tercer programa de Fent Campana. Jo sóc la Martina. I jo sóc la Berta. I avui us he de dir que tenim un programa molt dinàmic. Really? Sí. En l'episodi d'avui veurem com va anar el torneig de bàsquet 3 contra 3 organitzat per alumnes d'aquí del nostre centre. I va ser una competició molt intensa. A més, també escoltarem el que ens venen a explicar els Nois de Sudor, un grup d'artistes que organitzen festes per tot Barcelona. I no t'has deixat res? No? Sí, jo et faig memòria. També veurem com va anar el concert final de l'esdeveniment Sexualment, un esdeveniment organitzat per alumnes de realització a l'Espai Jove a la Bàscula. És veritat. Bueno, Berta, veig una mica dormida. Com estàs avui? Sí, m'has pillat, Una mica. Sí, és que estic últimament cansada de dormir poc, ja m'ho has vist, no? Sí. Estic groc de no dormir. Bueno, està bé. Jo estic una mica espígol avui. Bueno, molt bé, aquest color, m'agrada. Està xulo. Molt bé, doncs ens preparem i anem a mirar què tal el reportatge. Sí, som-hi. Vale, avui ens trem a les pistes, un dels llocs més peculiars de l'Institut de la Mercè, i hi ha un estudiant que ha iniciat una iniciativa que consisteix en partits de bàsquet 3 contra 3. Jugàvem en petits grups a diferents llocs de la pista i vaig dir, doncs mira, perquè hi jugui tothom i pugui ser com una família, doncs organitzar una activitat i aquest torneig on va ser una mica la idea. Però tu i jo, tens algun preferit? Home, això no t'ho puc dir, però seria jo i el meu equip. Jo crec que hem jugat els dos equips molt bé, la veritat. I jo estava molt nerviosa, la veritat. Pots ensenyar a la càmera un primer planito ¿qué os sembla aquesta iniciativa de fer torneig? Guay, superguay, estoy súper contento. Nos encanta. Pues la verdad me parece muy buena iniciativa. Està molt guapo animar la gent que es mogui una mica. Ens movem poc, ens hauríem de moure més, això és veritat. Creieu que teniu algun rival? The Fast Project, no podem anar confiats al partit. Uau! Quins alumnes més esportistes que tenim a l'institut, Sí, tenim molt talent local. I ara què, Berta, com et trobes? Molt millor, t'he de dir que menys cansada. A més, tinc com ganes de... no sé, com de moure'm. Sí? Com de ballar. I tens alguna idea? Doncs sí, tenim els Nois de Sudor ja preparats amb moltes ganes per explicar-nos una mica sobre la seva feina. Super, Berta, doncs som-hi. Doncs ja estem aquí i avui us portem uns convidats molt especials. Ells són creadors, mànagers, organitzadors, artistes. En resum, que són molt versàtils i són els organitzadors del projecte Sudor. Abans de començar amb l'entrevista, per això, us posarem un petit vídeo que hem fet perquè els pugueu conèixer una mica millor. Uau, quins grans artistes. Doncs com us deia, avui estem aquí amb el Litro, que forma part de l'equip de producció, i la Gemma, que forma part de l'equip de disseny gràfic i audiovisual. Hola, nois. Hola. Què tal, com esteu? Molt bé. M'alegro. Està aquí. Bueno, m'alegro, nosaltres també. Vale, us explico una mica com funcionarà l'entrevista, vale? L'hem dividit com en dues parts. La primera part serà com de preguntes així més llargues, on us podreu explayar i parlarem una mica del projecte Sudor perquè ens expliqueu. I la segona part serà com més de preguntes ràpides, així m'haureu de respondre ràpid i concís. Vale? Llavors, comencem ara una mica per parlar del projecte. Per començar, expliqueu-nos què és Sudor. Vale, què és Sudor?
Sudor és una promotora d'eventos que el que fem és organitzar festes i esdeveniments. I bueno, al final som un grup de col·legues, que hi ha gent que canta, hi ha gent que fa roba, hi ha gent que fa disseny gràfic, disseny 3D, i al final ens hem juntat per fer festes a diferents sales i a diferents discoteques i res, portar artistes que ens agraden i portar DJs i fer nosaltres mateixos de cantants i de DJs i poder gaudir de les festes i com millor que organitzant-les nosaltres. Clar. Molt bé, i llavors com definiríeu què és un esdeveniment d'aquests? O sigui, jo si vinc un dia, què em trobaré en un esdeveniment de Sudor? Doncs tenim dos formats a Sudor, que un és més de musical, que fem un DJ set, ve un artista a cantar i un artista o uns quants i poc més. Després tenim un altre tipus d'esdeveniment que és més mercadillo, de roba, front row, no? Sí, més per la tarda. És més de tarda, bueno, de tarda fins la nit, hi ha música de fons, pots comprar samarretes de gent que potser no coneixies i mola. Nostres també, com aquesta. Nostres també, aquestes no, però sí. I després també algun artista puja a cantar, el que sigui. Però el format general és el de nit, el de fer una actuació en directe i DJ set fins tard a la nit. I ara, com parlant més dels orígens, quan i com va començar aquest projecte? Gemma, com comença Sudor? Orígenes. Doncs els meus dos millors amics, des dels 3 anys, també canten com el Litro, llavors ells volien cantar a llocs i, clar, si no et coneix ningú, potser no et dona aquesta oportunitat, no? I van decidir ells mateixos fer els seus bolos i també dir-li a gent que tampoc té tanta visibilitat, a venir a cantar també. Llavors aquí es va començar a crear tot el rotllo, que jo crec que van començar el 2016, no sé si em matarem, no? Fa temps. 2016, i a partir de fa un any i mig ens ho estem prenent en sèrio, de veritat. Jo vaig entrar por ahí, també jo vaig entrar en el mateix context, que em van convidar a cantar amb el meu grup i res, vam cantar allà, ens vam fer col·legues i superguai, i van dir, vols participar en el projecte? I vaig dir que sí, superguai. I així realment molta de la gent que ja a Sudor ha entrat així de conèixer-la en una festa o un evento, que mola el que fa i al final ens hem unit i ara estem superserios amb això. I ara parlant més de les experiències viscudes amb tot el projecte, quin diríeu que ha estat l'esdeveniment més gran que heu fet? Jo estic entre dos, que és a Baixadors, el de Baixadors, al Raval, una sala al Raval, i a la Capsa, que és al Prat. Sí, a la Capsa. Ens expliquem els dos, si vols. Explica una mica. El de Baixadors va venir a cantar a fer un showcase, la Juicy Bae, i l'Slat Mob, que són el seu grup, i després un DJ set nostre de Sudor. I no sé, tot, en plan, vam fer sold out, estava tot superben decorat, a sobre és una escala, en plan, una escala d'un edifici on vius, saps? Llavors, l'escala era molt xulo, vam posar plantes per tot arreu. Estèticament és un lloc que està molt guapo. Sí, molt xulo. Vam vendre samarretes a baix, teníem un stand posat, i superguai, no sé, jo crec que... Molta energia, molt bon feedback del públic. Al final vam fer un DJ set superloco, molt guapo, a baix a la sala amb tothom, rotllo com un boiler room amb el públic davant, i superguai. Va estar molt guapo aquell dia. I el de la Capsa. I el de la Capsa és el que vam fer fa poc, el Prat, que també vam fer sold out, casualment. Caram, molt bé, molt bé. I res, allà vam portar l'MC Buceta, vam portar el Combo Perfecto a cantar i superguai. El Celam també. La gent del Prat va haver molt bona dinàmica, el flow de la festa va sortir molt bé, hi havia sempre música a l'escenari i tothom superguai. I al final DJ set de Sudor per acabar, clàssico com sempre, guapíssim. I així, superràpid, per anar tancant aquesta secció, dieu-me com us agradaria, així breument, que fos el futur de Sudor. Com us veieu? Doncs... dedicar-nos únicament i especialment a això. A temps complet això, que és el que ens agrada. No estar treballant en altres coses. I en festes i eventos un cop per setmana, que és el que aspirem. Estar estables en una sala, en festes cada setmana i poder deixar el que estem fent per currar tots d'això, que és el que ens mola realment.
Que bé, doncs esperem que sigui així. Doncs va, nois, passem a les preguntes ràpides, vale? Us explico, li faré una pregunta a la Gemma, la contesta, i després tu i anirem fent una i una, vale? Així ràpid i concís, Som-hi. Gemma, artista preferit? Jo crec que ara mateix Fate. Fercho. Vale. En el merch. Litro, amor o diners? Diners. Vale. Pizza o pasta? Pasta. Morir ofegat o morir cremat? Les dues són molt xungues, però morir ofegat. Vale, tu que t'agrada això del mar, no? Exacte. Vale, Gemma, vacances somiades? No ho sé, potser anar com 2 mesos o 3 a Tailàndia, així... O a les Azores. Què és això? Unes isles. No ho sé. Vale, molt bé. A quina edat, Litro, t'agradaria estar jubilat? Lo més aviat possible. Si pot ser als 30, i si no, més tard. Però això, treballar molts anys per en algun futur poder-se retirar i estar tranquil. Molt bé. Llaminadora preferida? Els maons, aquests amb sucre per sobre, així, amb nata. Sí, tinc por dir. Vale, anem amb artistes. Michael Jackson o Melendi? Michael Jackson. Michael Jackson o Quevedo? Michael Jackson. Vale. Michael Jackson o Bisbal? Michael Jackson també. I per acabar, Michael Jackson o Midas Alonso? Midas Alonso. Uah! Sudor, Team Midas Alonso. Guanyat. Sí. Que venga sudor. Sí, no? El Si vol venir, està està superconvidat. Vale, doncs si veus el programa, ja saps. Exacte, ens encanta, tio. Convidat a Sudor. Vale, va, i ara sí, per acabar, dieu-me cadascun de vosaltres una paraula que creieu que defineixi Sudor. Com... Lifestyle. Lifestyle, sí. I la millor festa a Barcelona. Sí. Vale. Estil de vida i la millor festa a Barcelona, 100%. Vale. Molt bé, bueno, m'ho heu dit amb moltes paraules, però està bé. La millor festa de Barcelona, tot junt. Perfecte. Bueno, doncs moltes gràcies, Litro i Gemma, per venir. I estem encantats que ens hagueu vingut a explicar tot això. Merci per convidar-nos. I ja vindrem a Sudor. Tots convidats, 100%. Genial. I vosaltres no marxeu, que encara queden moltes coses per veure. Berta, Martina... jo crec que ja estem una mica en un altre mood, no? Hem tingut una setmana complicada, avui és divendres... Sí, i a més que ja s'acosten les vacances, vull dir que... I ara parlarem de l'esdeveniment que vam organitzar els alumnes de realització, no? Sobre l'educació sexual i la salut mental. Sí que em sona que vam organitzar una mica aquest esdeveniment. I de fet es va fer allà a l'Espai Jove, a la Bàscula, oi? Sí, i vam organitzar un taller, una xerrada, una exposició i fins i tot un bingo musical. Sí, i Martina, no ens oblidem del concert de DJ Manicomio. És veritat, i a més el grup va estar també el nostre company Fer. Sí. Doncs molt bé, avui acabarem aquest programa amb un making-of d'aquest mateix concert. I recordeu que la setmana vinent tenim un episodi molt divertit, amb un reportatge i un debat que no us faré spoilers. Ens veiem. Adeu. Estamos en una discoteca a medio llenar. Esta es la hora más peligrosa. La gente aún va serena y es consciente de lo que hace. Mucho cuidado, mucho cuidado. Hoy estoy a fuego, estoy chuki. Dulces deliciosas como una cookie. Hoy estoy a fuego, estoy chuki. Dulces deliciosas como una cookie. Tú eres linda, yo estoy ruling. No besamos pero somos homies. Tú eres linda, yo estoy ruling. No besamos pero somos homies. Tú eres linda, yo estoy ruling. No besamos pero somos homies. Tú eres linda, yo estoy ruling. No besamos pero somos homies. Llegué tarde, salí pa' donde sí pero terminé en un teteo. Después me fui pa' un punto a bregar con un capeo. Siempre llego tarde, me coge el tiempo cingando. Tengo una negra en casa que siempre tiene ganas. Llegué tarde a la cita, estaba con la Rosalía. Las amigas que se besan son la mejor compañía. Llegué tarde a la cita, estaba con la Rosalía. Las amigas que se besan son la mejor compañía. El ganador de doble es Lucía CLZZ. ¡Un aplauso! Muchas gracias por participar. Ya ves que he ganado yo, pero me llevo a mi amiga Berta. Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca 24 horas por dia. Dá uma xerecada por cima da pica, faz sua puta, tá vazia. Dá uma xerecada por cima da pica, faz sua puta, caralho. Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima
puta, caralho. Chama xerecada, você for da briga, vai sua puta, vadia. Chama xerecada, você for da briga, vai sua puta, caralho. Chama xerecada, você for da briga, vai sua puta, vadia. Vai, piranha do pega, piranha do pega, eu vou passar sarrando nessa xereca, eu vou passar sarrando nessa xereca. Piranha do pega, piranha do pega, eu vou passar sarrando nessa xereca, eu vou passar sarrando nessa xereca. Vai, piranha do pega, eu nunca te amei. Vai, piranha do pega, eu nunca te amei. Amor é só demais, você só me fudeu. Amor foi só demais, você só me